100 megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Adamo te ponemos a 1000. Y es que desde Adamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, El Juego del Calamar, que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Adamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000. Estem en Fira Mercat Gandia, la penúltima cita así en la Plaza Prado, dedicada a una activitat saludable, la pràctica esportiva. Així tenim diferents centres d'activitat, gimnasos, que la veritat és que és més que aconsellable passar per ací, prendre bona nota i aprofitar l'oferta que tenim, ja saben. Durant el dia d'avui que estan veient-nos, es va inaugurar ahir i demà, dissabte, també estarà tot el dia esta Fira Mercat dedicada al fitness. Anem a entrar en matèria i ho fem, ja sabem, fem una xerradeta a alguns expositors, però primera parada obligatòria amb el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç, Ferran Martínez. Hola de nou. Hola, Dani, què tal? Què tal? Encantat, com sempre, de tindre-vos així. Deia jo, una oferta més que saludable, aconsellable per a totes les persones, per a menjar-se una miqueta, i així tenim una oferta fantàstica, representativa, entre la qual triar. Així és. La veritat és que ja feia temps que volíem programar este tipus de fira dedicat al fitness, i ara precisament en tota esta crisi motivada per la pandèmia i les limitacions existents, pues ens ha ficat en bandeja la qüestió, no? Una, per la idoneïtat de l'activitat i dels objectius precisament de les empreses que avui proposen, que avui es posen, que és precisament l'exercici físic com a font de salut, no? És a dir, i la promoció de les distintes activitats. I dos, perquè damunt, pues esta fira forma part d'esta gamma que estem fent de fires més tècniques en un component d'assessorament, que sempre ho dic, totes les setmanes ho recorde, sí. Però és que tota la sèrie ha sigut dissenyada en aquesta idea, és precisament també motivat per les limitacions de la pandèmia. Jo crec que hem aconseguit juntar així els 12 o 13 expositors que hi ha en una gamma amplíssima de disciplines. A més, han programat, que això és una de les qüestions, també totes les activitats programades en l'exterior, en la plaça del Prado, el divendres, el dissabte, que pràcticament des de les 12 fins a l'hora de tancar pel matí, com per a l'esplada, a partir de les 5 o les 6 de l'esplada fins a l'hora de tancar també, estan programades, ja dic, de totes les disciplines que puguem imaginar. Jo, de fet, no desconeixia que hi havia tanta, el lúpid, hi ha un munt, el crossfit, també els clàssics com el ioga o la boxa, ja dic que podran trobar, els que estiguin interessats, demostracions, com dic, que a més se busca que siguin participatives, és a dir, que la gent al mateix temps de veure, de conèixer de què van aquestes, diríem, aquestes disciplines, podran participar en elles, no? I jo crec que això és fantàstic, no? Encaixa perfectament la política que sempre he seguit en Fira Mercat, a més d'exposar, promocionar i donar-los una finestra als establiments, damunt intentem fer una funció divulgativa, no?, de cada una de les fires. Sí, sí. Estem parlant, deia jo al principi, fa uns moments, la penúltima cita d'esta edició, d'este número de Fira Mercat de Gandia, que ja podem dir, fent un primer balanç, a falta de la pròxima cita de la setmana que ve del sector audiovisual, està donant molt bon resultat. Sí, un resultat distint, però molt bo. És a dir, distint perquè ja sabíem, vam buscar que foren fires molt més selectives, on la gent que vinga, així ve gent que ha d'estar molt interessada o interessada en el que es poses. I això li s'ha donat molt de paper als expositors. En les dues fires celebrades d'este perfil ha sigut un èxit en aquest sentit. Hem obtès puntuacions. La setmana passada, en la fira immobiliària, ja veus, es va obtindre la major puntuació de les 20 fires que portem, és a dir, la major puntuació dels assistents i els expositors, com sempre, en una puntuació altíssima. Bueno, pues efectivament, si els visitants i els expositors valoren molt positivament, nosaltres no podem per menys que estar satisfets. Així és, tots contents, i Fira Mercat Gandia va a continuar, sí, queda sí, la pròxima setmana i continua. Estem ja preparant la quarta edició i ahir sí que tornarem un poc als orígens, vull dir, ja tornarem
a programar fires més normals, més normals, perdona. No? Menys tematitzades, no? Menys tematitzades, menys tècniques i més, diríem, de consum massiu, no? És a dir, tornem a la gastronomia, tornem a la moda, en fi, per citar algunes, alguna repetirem, sempre col·loquem alguna. Pràcticament ara hem repetit molt poc de les 20 que hem portat. A partir d'ara ja començarem, les que han sigut més exitoses, doncs tornarem a reprogramar-les, sí. I ara ja t'he dit que estem programant una tanda de 7 o 8 fires per a, des de mitjans de novembre fins a Nadal, no? És a dir, i jo estic convençut per lo que estem fent serà també molt, molt atractiva, segur. No, és una combinació perfecta, fires més tècniques, fires més massives, així està tot el món content. Efectivament. A més, és un poc l'adaptabilitat a l'hora de programar en funció de les circumstàncies, pues, programes un perfil o un altre, no? I estem donant-nos compte de que totes tenen el seu espai, no? I això és el positiu. I a més, dones, amplies el ventall de... Tu imagina't, així, a aquestes altures han passat 250 establiments, una cosa així, no? Que està molt bé, no? És a dir, bueno, pues seguirem intentant fer el millor possible. Recolzament sempre al comerç local de Gandia. Moltíssimes gràcies, a disfrutar de la fira i bona salut. Millor dit. Moltes gràcies, vaig millor dit. Vinga. Gràcies, Ferran. Seguim nosaltres. Anem a fer ara un recorregut, si sembla, perquè així, els que comentava el regidor, podem el dia d'avui, divendres, que estan veient-nos, i durant tot el dia de demà, acostar-se per ací, per aquesta fira de mercat dedicada al sector del fitness. Hi haurà activitats complementàries a l'exterior, amb aquestes exhibicions, i també poder fer la pràctica esportiva, aprofitar que venim per a calfar-nos una miqueta i menjar el cos. Fem una primera parada. Estem ací, Edvan Fitness, però parlem amb Esteban Beiró, com a responsable d'aquest gimnàs, però president de l'Associació de Gimnasos Locals en Gandia. Esteban, què tal? Molt bé, encantat d'estar així, la Fira Mercat Fitness, i és un honor que estiguem tots junts així. Això anava a dir, hi ha una associació que aglutina gimnasos locals, perquè, clar, tots junts s'aconseguissin millor les coses. Sí, bueno, locals i quasi que saforencs, perquè també tenim un gimnàs d'Oliva, sí. L'Olimpo, i bueno, forma part de l'associació i estem així tots junts. I la unió fa la força i crec que és molt bo que n'hi hagi competència, que la gent pugui triar on li agrada anar, i és, la veritat és que és una meravella estar així tots junts. Així és una competència sana, com aquell que diu, perquè estem dins del mateix sector. Estem parlant de gimnasos, de centres de pràctica esportiva, que jo no sé un poc l'evolució, tu portes molts anys en el sector, Esteban, per a parlar amb coneixement de causa, estem parlant d'una bona salut d'aquest sector del fitness, cada vegada la gent és més conscient, es preocupa més, ja no només per la imatge del seu cos, sinó per la salut. Sí, totalment, el que dius, l'evolució del sector és increïble, jo fa 23 anys que vaig muntar el gimnàs, i la gent deia, bueno, un gimnàs, per què? No estàs bé del cap? Per què? Anar a un gimnàs no és que no estava de moda, és que estava mal vist. Entonces, poquet a poquet, la gent s'ha donat compte que l'esport, que el fitness, que el benestar, que el cuidar-se, la nutrició, tot una sinergia, no? I al final ara ja no és una moda, és un estil de vida. I és molt important perquè l'esport ha demostrat en època de Covid que és importantíssim per cuidar la salut. Tota una filosofia de vida saludable, i més, estem parlant d'uns centres esportius que van ampliant la seva oferta, les pràctiques esportives. Afortunadament, el ventall és cada vegada més ampli, i ja no és, diguem, que se mantenga un espai avorrit on vas, sinó que és per a passar un rato, sociabilitzar i passar-te-ho bé en una pràctica esportiva, un ventall enorme. Jo sempre dic que al gimnàs pots anar a conèixer gent, sí. A interrelacionar-te, a sentir bona música, a passar-te-ho bé, i de passo, si vols, entrenes. Però crec que al final el gimnàs ha evolucionat i és un espai social més, on la gent s'interrelaciona i fa esport sense donar-se compte, és el que busquem als gimnasos, no? Classes col·lectives, música, la gent al final fa esport sense donar-se compte i és el bonic d'anar al gimnàs. I a més, Esteban, que així no hi ha edat, perquè totes les edats, totes les franges d'edat tenen una pràctica esportiva més concreta, més aconsellable, més adaptada per a cada edat. Les edats no compten en la pràctica esportiva? No, pràcticament des de 4 anys que tenim ja xiquets en el gimnàs fent arts marcials, tenim gent d'hasta de 98 anys i estan allà al pi del canyó, a l'eixa del matí anant al gimnàs, sí. I al final lo bonico de l'esport és que no n'hi ha edat, i és com l'edat és el cap, no és el físic. Així és. Pues Esteban, moltíssimes gràcies per atendre'ns,
i a disfrutar, no?, i a convidar la gent que vinga. Gràcies per l'oportunitat de l'Ajuntament de Gandia, a vosaltres per mostrar-ho, i de veritat, estem molt feliços d'estar així. Perfecte, gràcies, Esteve. Gràcies a vosaltres. Seguim nosaltres visitant, perquè així hi ha diversos estants que han volgut participar en esta fira Mercat Gandia, la penúltima d'esta edició. Però ja ens ha passat el regidor de Polítiques Econòmiques i Comerç que estan preparant una nova edició, tornant un poc i sin de deixa fira tècnica com podria ser esta dedicada als espais d'esports, espais per a tindre salut. Fem una nova parada. Vita Center Box. Así está Lirio, se carregada de este stand. Hola. ¿Qué tal? Bien. Bueno, estamos en un espacio que vende salud. Sí. Sí, sí, sobre todo salud siempre hay que tener y a la hora de hacer deporte se va a notar muchísimo. Háblanos, estamos hablando de Vita Center Box, estáis tanto en Gandía, creo, como en Almoina. Sí, estamos en Vita Center Box en el centro de Gandía, en calle Duque Carlos de Borja, y en Almoines, tenemos en el polígono de Almoines, Vita CrossFit. Aquí vemos equilibrio, agilidad, fuerza, velocidad, flexibilidad, potencia, precisión, resistencia, coordinación. Son diferentes aptitudes que se puede conseguir porque son muchas las prácticas deportivas que ofrecéis para según los gustos, según la edad, según las ganas, ahí donde elegir. Sí, en CrossFit se mezclan varios deportes, varias disciplinas, ya sea la gimnasia artística, la halterofilia y la resistencia. Y a través de ejercicios muy funcionales, utilizando todo el propio cuerpo, al final creamos un cuerpo atlético, una salud y... Claro, según lo que cada uno quiera, tiene que elegir entre una actividad deportiva, una práctica u otra, ¿no? Ahí también vosotros ya os encargáis de tienen toda la atención, todo el consejo que le yo voy allí a vuestro centro, pues que yo quiero reducir la grasa, quiero coger masa muscular. Vosotros ya me cogéis de la mano y me lleváis hacia donde tengo que ir. Exacto, siempre todas las clases son dirigidas, siempre está el entrenador y te va a guiar durante toda la clase. Y al final lo que hacemos es todo, ya creamos musculatura, quemamos grasa, ponemos en forma. Vamos, la maravilla. Exacto. ¿Cuánto tiempo lleváis funcionando, más o menos? 6 años tenemos el de Almoines y el del centro 2 años y medio. Pero bueno, somos los mismos entrenadores, todo. Y durante este tiempo, estos 6 años que lleváis, ¿notáis que incrementa la preocupación de la gente por su salud, por el cuerpo, en definitiva? ¿Va aumentando ese interés, esa preocupación? Muchísimo, muchísimo. Antes CrossFit también no era muy conocido, sí. y al final la gente lo va conociendo y va viendo los resultados que tiene y la gente está súper contenta, ¿vale? Es un deporte muy, muy completo y que además notas diferencia enseguida. Entonces cada vez tenemos más gente y cada vez el CrossFit se hace más famoso, porque al final funciona muy bien. Bueno, por ejemplo, aquí tenemos, me voy a poner este lado para que mi compañero Paco pueda cogerlo. Pues nada, empezamos con 3 kilos, luego vamos pasando a los 5, a los 6, a los 7, a los 9. El cuerpo nos va pidiendo, poco a poco, según la evolución, nos va pidiendo más peso. Sí, exacto. Al principio también nos centramos muchísimo en la técnica y si no se coge peso, no se coge peso. Y ya cuando ya tienes buena técnica, entonces ya empiezas a coger más peso, empiezas por el de 3, el de 5 y depende de la evolución de cada uno. Y de la condición física, claro, siempre. Siempre sin sufrir, se disfruta haciendo deporte. Exacto, siempre. Se tiene que sufrir un poquito, pero bueno, siempre es un sufrimiento muy agradecedor. El arranque al principio, exacto. Luego ya el cuerpo se acostumbra y te lo pide. Sí, perfecto. Exacto. Lirios, muchas gracias. Vita Center Box, lo tenemos en Almoines y aquí en el centro de Gandía. Un placer, muchas gracias y a disfrutar de la feria. A vosotros, gracias. Seguimos al 3, este más en la recta final. Anem a recorrer una miqueta este corredor que n'hi ha. Recorden, estem en la coberta de la plaça Prado. En esta coberta és on es desenvolupen les diferents fires. Fira Mercat Gandia, cada setmana es dedica a un sector, a una activitat econòmica. Esta vegada està centrada en el fitness. La pròxima setmana serà ja l'última cita en Fira Mercat Gandia, que serà el moment del sector de serveis d'audiovisuals. Però de moment estem parlant del fitness. Veuen que ací hi ha diferents stands que mostren la seva oferta pel que fa a diferents pràctiques esportives. Promocions també és el moment d'aprofitar, perquè ja saben que molts negocis aprofiten esta Fira Mercat Gandia per a treure ofertes, promocions que paga la pena aprofitar. Així és que recorden, avui tot el dia divendres i demà dissabte també durant tot el dia matí i vesprada.
Fem una última parada. Estem així, veiem alguns responsables que estan relacionats amb Fit Room i de ben segur que els sona este centre esportiu, este gimnàs, perquè ha estat molt de temps Vida i Salut. Sergio Romero, què tal? Molt bé, doncs encantat. I per cert, la gent m'ho pregunta molt encara, eh? Sí. Ha marcat molt el Vida i Salut. Així parlem de vida i de salut. Suposo que un plaer, no?, estar participant en aquesta fira que suposa potenciar, promocionar el sector del fitness, de la pràctica esportiva. Que benvinguda sigui aquesta iniciativa. Per supost, jo encantat en la iniciativa que ha tingut l'Ajuntament de poder fer que promocionem el deport, que és algo essencial per a tot el món. I comentàvem abans amb els vostres companys, estem parlant de no patir. Es pot practicar esport sense agobiar-se, sense esforçar-se, poc a poc. El cos ja va demanant que vagis superant-te, vagis pujant nivells. És disfrutar, no?, mentre es fa l'exercici. Per suport, i això és la nostra funció. La funció d'un professional és adaptar l'exercici al client que té davant. I clar que sí, adaptem a tots els nivells. Pode vindre des de, a partir de 18 anys, fins infinito. O sea, no n'hi ha edat per vindre a un gimnàs. Sí. Sergio, Fit Room, des de quan funciona, més o menys? Pues estem des de fa 5 anys, no? Sí, 5 anys. 5 anys funcionant? Sí, de 2017. La valoració que feu d'aquesta trajectòria és bona? Molt bona, molt bona. I ara hem ficat una promoció especial per a promocionar més encara la salut, perquè no costa, i promocionar la butxaca també. És esta que estic veient per ací també? Eixa, que va tindre un mes de regal. Perfecte. És aprofitar també esta fira mercat. Així no ho han fet, claro, ja que estàvem en l'Ajuntament, mos ha deixat el huequet este per poder promocionar, pues també nosaltres hem fet una iniciativa de poder fer una quota més assequible. Sí, sinó que la gent que passe pot agarrar l'oferta. Sí, bueno, esteu així part de l'equip, entrenador personal. José, ¿qué tal? Sí, muy bien. Bueno, aconsejar al 100% practicar deporte. El cuerpo siempre lo... Cualquier edad siempre es importante practicar deporte, llevar una alimentación saludable y animar a todo el mundo a que practique deporte y siempre, siempre bajo la supervisión de un profesional, sí. Si no tienen conocimientos, pero hacer algo y comer bien. Eso es súper importante. Importante, y eso pueden tomar en Fit Room, esos consejos, Sergio, de cómo yo arribe, no solo practicar práctica esportiva, es un ejemplo. Sí. Posem que es así. Sí. Ya me aconselleu, según el que yo vulga, qué me interesa, quin ejercicio el que más me interesa. Mira, pasa primero per cardio, después ya pases así, ya pases allá. També esos consells nutricionals, això ho poden trobar tot en Fit Room. Correcte, correcte. Així és la nostra feina. De fet, ja de quan entres a recepció, ja l'orienten a una cosa o l'altra depenent de tu el que pues, vulguis, saps? Però per això som allí un grup d'entrenadors personals i de professionals del fitness dedicats a classes col·lectives. Ens preocupem ara molt més que fa un temps de la nostra salut i del nostre cos. Pues, menos mal, i ara oro, perquè és algo evident, la gent s'adona compte. Ha tingut que passar algo més roïn perquè ens donem compte de lo important que és el menjar bé i el fer esport. Pues deixem que disfruteu. Recordem, no? Superoferta en Fit Room. Correcte. 4 mesos, 99 euros. Per favor, el fin de setmana estem així. Passeu. Un mes de regalo. Perfecte. Pues esteu així tot el dia, perquè estan veient-nos en divendres. Demà dissabte tot el dia, matí i vesprada. Així és que, aprofitar. I vosaltres, a disfrutar. Gràcies. Posem nosaltres ja el punt final des d'ací, des de la Fira Mercat Gandia, dedicada al sector del fitness, nutrició, tonificació, zumba, dansa, bike, material esportiu, yoga, pilates, indoor, outdoor, així és que tot això ho podem trobar així en Fira Mercat Gandia, dedicada al fitness durant tot el dia d'avui, divendres si estan veient-nos, demà dissabte també, així és que aprofiten per a familiaritzar-se o anar prenent més força en l'activitat esportiva. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros.
En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Benvingut avui ací i ens hem trobat aquestes dues plantetes que tenen una característica especial les dues, que són, en general, són plantes que provenen de fora i que en els últims anys van escampant-se per ací i per allà d'una manera bastant ràpida i formen això que els hem vingut a anomenar com a plantes invasores. Es diuen invasores perquè creixen allà on no toca, creixen d'una manera ràpida i suplanten als vegetals que realment hauria d'haver en aquest espai concret. Per exemple, aquesta, l'araugia, és una planta enfiladissa que sobretot en els bancals de tarongers s'enfila a través de les tanques de filferros i després s'empuja als tarongers de tal manera que té un creixement molt gran, cobreix pràcticament tot el taronger, sobretot els bancals que estan una miqueta més abandonats, de tal manera que cobreix el taronger. El taronger deixa de realitzar la fotosíntesi perquè està cobert, diguem que li fa ombra aquesta planta, i a poc el taronger va decaigant fins a la seva mort. Bé, però en especial avui volia parlar d'esta planta que s'utilitza molt en jardineria, com a planta, diguem molt vistosa que és, de nom comú Bandereta Espanya, perquè la més popular és de color roig i groc i sembla, doncs, això, la bandera espanyola. I es diu Bandereta d'Espanya, Lantana, de nom científic Lantana camara. Bé, és una planta, ja dic, de jardí, una planta ornamental, que fa anys que ens conrea jardins, a les cases, als parcs, i que una de les varietats, concret esta de flors més rosades, pues té un potencial colonitzador, un potencial invasor molt important. De fet, estem així en una muntanya i si ens posarem a caminar, si estem als peus de la muntanya, però al voltant de 10 metres quadrats n'hi haurà més de 50 mates que anant a creixent, però si pugem a la muntanya veurem que n'hi ha centenars o milers de plantes d'estes que estan, pues, substituint les plantes pròpies d'aquest terreny. Estan, com és una planta que creix bastant en volum, pues, cobreix els timonets, a les pebrelles, a les ejolides, a romers, a tot tipus de planta, al cor de roca, bueno, a tot tipus de planta que trobem en aquest lloc, i de tal manera que al fer-li ombra competeixen ell també per la humitat i competeixen ell per l'espai i per els nutrients, de tal manera que va fent desaparèixer a les plantes pròpies d'esta muntanya en concret. És un fet, digués, una planta que té una capacitat de resistència a la sequedat també molt alta i la podem veure, pues, no sé, esta muntanya és sequíssima, així pràcticament no hi ha terra, i la veiem créixer en qualsevol badaller de la roca, apareix pràcticament com una rupícula. Què caldria fer? Pues no sé, jo penso que és una feina més del municipi en el qual es dona aquesta problemàtica, lluitar també contra les plantes invasores. Plantes invasores provoquen uns danys, una problemàtica ambiental també de primer ordre, i és una obligació més que tenen els nostres responsables ambientals per lluitar contra esta problemàtica, que encara que ara és incipient, en uns anys veurem que va ser molt més difícil de lluitar contra ella. Si pensem l'exemple d'esta lantana, podem traspassar-ho a, per exemple, els rius. Les canyes són la mateixa problemàtica. Una planta que té un potencial de creixement molt alt, que ocupa un hàbitat i després és molt difícil d'eliminar. També podríem dir els plomalls que hi ha a la Marjal, no? Que van ocupant terres abandonades i avui en dia són pràcticament impossibles d'eliminar, a no ser que sigui amb maquinària molt potent i en un treball, diguem-ne,
d'eliminació contínua any rere any. Si aquesta problemàtica no la tallem ja pronta, després va ser ben difícil de fer-ho. Per això proposa a les institucions que es posem a l'obra i que això, doncs, moltes vegades contraten treballadors agrícoles i forestals per fer diferents feines. Una de les feines que està pendent és aquesta, seria l'eliminació dels invasors vegetals, és a dir, que causen danys importants a l'ecosistema en general. Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona, la convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona. Cien megas, la verdad es que ya se te quedan cortos. En Ádamo te ponemos a 1000. Y es que desde Ádamo, llamando al 1600 de forma gratuita, tienes fibra gratis hasta 2022. Y además, 3 meses de Netflix totalmente gratuito para ver, por ejemplo, el juego del calamar que está ahora tan de moda. Llamadas, videoconferencias, teletrabajo, unir a la familia en una videollamada ahora es más fácil que nunca gracias a Ádamo. Que nadie te pare. Ponte a 1000.